Si voleu, són dos quarts d'una i si voleu 20 o 25 minuts de xerrameca. Si en teniu ganes, estic a la vostra disposició, i si no en teniu ganes, aixecarem. Però, bé, per la meva part, una petita reflexió. És un, bueno, tots considerem que és una gran sort i un privilegi poder sentir de la viva veu d'algú que ha viscut tots aquests processos de primera mà, aquests conceptes, diguéssim, estructurants, no?, del Conveni Europeu de Drets Humans i en particular el dret a la informació i a la llibertat d'expressió. Jo només voldria destacar tres blocs de qüestions que podrien ser rellevants des del punt de vista de poder introduir el debat, que serien, en primer lloc, la diversitat de registres, no?, que afecta aquesta qüestió, la diversitat de dimensions implicades en aquest dret, opinions, informacions, idees, dret a comunicar, dret a rebre, àmbit polític, naturalesa de la persona que emet el judici, de la persona que es veu afectada per l'emissió d'aquest judici. Això d'entrada, no? Després, en segon lloc, una cosa que demostra l'interès en si mateix d'aquest tema més enllà del seu propi contingut, que és l'estructura del precepte, que com el ponent, doncs, també es repeteixen altres preceptes, no? La declaració del dret ve acompanyada d'una sèrie de condicionants, de límits i de possibles ingerències que ens obliguen a articular un test a l'hora de valorar aquestes ingerències, no? Un test que passa per la comprovació a la base legal de la necessitat i de la proporcionalitat en els diversos graus, en els diversos judicis als que obliga aquesta proporcionalitat. Segurament a tots ens han vingut al cap casos recents que estan en els nostres mitjans de comunicació presents i que ens faria curiositat conèixer l'aplicació d'aquests estàndards i d'aquests tests a l'hora de valorar la ingerència dels poders públics en aquesta llibertat d'expressió. I per últim, una qüestió que ell mateix esmentava com un aspecte, diguéssim, molt sotmès al que és l'apreciació casuística i la pròpia política del tribunal, la política entesa en el sentit jurisprudencial, que és tot el tema dels marges d'apreciació nacional i com la concentració dels marges més o menys importants en funció del tipus d'assumpte en concret condiciona la solució que es doni a través del posterior test d'ingerència amb les fases que es deia. Bueno, jo crec que aquests són tres dels àmbits en els quals es veu, es plasma, no?, la virtualitat pràctica, immediata i possiblement, doncs, molt present en els nostres dies, i a partir d'aquí, doncs, podem plantejar les preguntes dintre d'aquests tres o dintre de qualsevol altre dels àmbits imaginables de la intervenció. Està encès, sí, ja ho veig. Molt bé, moltes gràcies. Soc la Laura Díez, catedràtica de Dret Constitucional de la Universitat de Barcelona, i jo em volia centrar en una qüestió que el ponent, el senyor Casadevall, ha esmentat al final de la seva intervenció, sobretot relativa als límits de la llibertat d'expressió, i molt concretament al tema del discurs de l'odi. Com molt bé ha exposat, al igual que passa als Estats Units, hi ha un límit a la llibertat d'expressió, que és el discurs de l'odi. El que passa que moltes vegades aquest límit és difícil de concretar a la pràctica, i jo crec que molts els exemples que ha exposat, doncs, donen fe d'aquesta afirmació. Els Estats Units, com se sap, tenen un límit molt clar, que és el clear and present danger, que vol dir que si no s'incita en aquell mateix moment a un acte violent, doncs la llibertat d'expressió està perfectament permesa. A Europa, i aquí és on comença la pregunta, aquest límit ha estat sempre una mica més difús. Sembla que la doctrina defensa que el Tribunal Europeu de Drets Humans manté sempre aquest límit de que no es pot incitar a una violència actual, és a dir, present, però hi han hagut dues sentències a les que em volia referir, que són la sentència Leroy i la sentència Feret, que sembla que la doctrina interpreta com si hi hagués una mica de canvi, no? En la sentència Leroy, després dels atemptats de 11 de setembre, amb una revista satírica es va fer una caricatura dient "Nosotros hemos soñado con ello, jamás lo ha conseguido", en referència evidentment als atemptats de l'11 de setembre, i això es va considerar que anava en contra de, que era discurs de l'odi, perquè d'alguna manera alertava, diu, alentava el lector a
concretament diu a considerar positivament la comissió d'un crim. I això es va considerar que era contrari a l'article 10 de la Convenció. Aquí semblava que es feia un pas més, en el sentit que aquí no hi ha clarament una incitació a la comissió d'un acte violent, però el Tribunal Europeu doncs, d'alguna manera també ho limita. I l'altra sentència, que potser és una mica més clara, que és la sentència Fred contra Bèlgica, exactament, molt bé, de l'any 2009, com sabrà, era un marc diferent, era una pàgina web d'un partit polític d'extrema dreta, on es feien, entre d'altres al·lusions als musulmans, es deia los ataques de Estados Unidos, el clan del cuscús, en relació a que els musulmans havien provocat aquests atemptats. I aquí un altre cop es va considerar que aquest eslògan que estava a la pàgina web doncs provocava incitació a l'odio, que deia concretament no requiere necessàriament el llamamiento a la comissió d'un delito. Explico tot això, i perdó per haver-me allargat una mica en la pregunta, perquè no sé si aquestes dues sentències són mostra de que hi ha un canvi en la concepció dels delictes de l'odi, i el que abans era incitació a la violència i implicava una al·lusió o apel·lació directa a cometre actes violents, ara s'està matisant una mica i ja no és només això, sinó que es va una mica més enllà. Moltes gràcies. Més enllà cap a Amèrica. Bé, no cap a Amèrica, és a dir, sí, en el concepte, és a dir, a Amèrica sí que sembla que ho tenen clar, no? I si no hi ha una incitació directa a l'odi, una incitació a la violència, doncs pot fer-se gairebé el que sigui. En canvi, a Europa sembla que no es pot fer tot el que es consideri oportú més enllà de no apel·lar un acte violent. Jo diria que les dues sentències les portava aquí com a exemple i ho vaig tallar perquè se'n feia massa llarg. Feret i l'altre, me'n recordo quina és. La de l'heroi. Sí. Jo no crec que aquestes dues sentències permetin dir avui no. En l'estadi no sé què passarà demà i si hi haurà una tendència evolutiva cap a aquesta, diguéssim, més obertura o permissibilitat. Jo la meva experiència personal és no. Clar, quan vostè diu va posar un rètol amb les torres bessones explotant i que posa tots ho havíem somiat, jamás ho ha fet. Ara, jo no sé si és directe, indirecte, quantes lectures se'n poden fer, a mi em sembla claríssim que és d'una monstruositat enorme, que es posin evident, perquè clar, no hi ha, diu, cap incitació directa a l'odi. Jo diria que hi són tots. Per tant, la lectura que em va fer el tribunal, jo penso que avui la tornaria a fer, penso, igual. I amb el cas Feret, igual. Per tant, podríem dir que quasi estem en dos extrems. L'extrem de que la llibertat d'expressió està superprotegida i molt protegida en tot el que toca, doncs, llibertat dels homes polítics, de la premsa, etc. Però de la mateixa manera, quan es tracta dels límits o de l'abús de dret en arribar a això, incitació d'odi, violència, la guillotina cau i s'aplica. Sigui aplicant l'article 17, que és una negació de facto, ja diguem, no, però moltes vegades no ho fa. Moltes vegades ha tingut més aviat tendència a analitzar el fons i a dir no hi ha violació, perquè l'han criticat el tribunal de que aplicar el 17 és treure's el mort de sobre, i en certa manera pot ser veritat. Jo no hi estic d'acord, perquè dic que l'article 17 hi és i diu el que diu, i com que hi és l'apliquem. Quan és manifestament clar, com aquest el dia d'Oné, l'embalà aquest, que va fer un espectacle en un teatre, i és l'article 17 i vostè no pot venir aquí explicant-nos històries. Hi ha situacions en les quals, quan s'ha de començar a avaluar el test, que estem en límits, si eren imputacions de fets o valors, clar, s'ha de discutir. Però jo, i acabant amb el que vostè em deia, jo no crec que aquestes dues sentències a priori vulguin dir que ja no ho he intuït així, potser serà així, però jo m'entendria, el meu punt de vista,
aquesta extrema llibertat d'expressió que tenim en un costat en certes matèries i la mateixa seriositat i límit per no tolerar que es facin manifestacions d'odi i de racisme. Hem començat pel tema dels límits a la ingerència, no? Que segurament és el que més jurídicament més tensiona, no? la pròpia definició de la llibertat d'expressió dels seus límits. No sé si pel que fa a la part prèvia sobre la definició, l'àmbit, hi ha alguna altra pregunta? Sí, hola, bon dia. Bueno, jo continuaré amb el meu tema. En aquest cas, la llibertat d'expressió en relació a l'autonomia parlamentària. Vostè ja sap que aquí a Catalunya doncs, hi ha hagut l'aprovació d'algunes resolucions i aquestes resolucions han estat declarades inconstitucionals. Però diria, precisament en aquest sentit, una mica, perquè crec que no s'ha produït el cas encara, de quan es parla de que són, diguéssim, o sigui, legítims, que hi hagi unes limitacions que estiguin previstes per la llei, aquesta, diguéssim, determinació previstes per la llei, com s'entén? No sé quina és la interpretació que em fa el tribunal. Gràcies. Bueno, té una lectura àmplia quan diu previst per la llei. Això, hi ha molta jurisprudència, s'ha de treballar una mica. El que jo diré aquí, ara així en un minut, no pot funcionar. Pot estar en la llei, és prevista per la llei, pot estar en un reglament, considera prevista per la llei, en una disposició, en una en una jurisprudència de tribunals suprems, i tot que no serà legislat, però es podria considerar prevista per la llei. Vull dir, ingerència prevista per la llei, qualitat de la llei també s'analitza, és a dir, s'ha publicat, clar, si no s'ha publicat i estava allà amb un... és prou claredat, està escrita de tal manera que el demandant havia d'ajustar el seu comportament a la disposició que se li aplica o no, que tot el que és la qualitat de la llei és anar pujant en aquest test. No sé ara què més volia que li digués. Bueno, què li agradaria que li digui? Ja. No, jo, a veure, la qüestió és que, clar, aquí no tenim la previsió legal, ni tenim la previsió ni reglamentària, no tenim la previsió jurisprudencial, perquè això ha vingut a posteriori una previsió jurisprudencial. Llavors, si tenim això, i per altra banda tenim el tema de l'autonomia parlamentària, com conjuguem aquests dos termes? O sigui, l'autonomia parlamentària en relació a una posterior sentència constitucional. Bueno, jo, a veure, primer, l'autonomia parlamentària, que és un dret i que és fonamental i que vulgui tot, no és un dret convencional. El conveni no parla d'això com a dret. El conveni no diu que hi hagi dret a fer referèndums. Vull dir, parlem clara, no? Doncs el conveni diu el que diu. No, bueno. Sí, bueno, però llavors vostès han d'analitzar el problema des de l'àmbit que li toca. Ha passat el que ha passat. Això és constitutiu o pot ser constitutiu d'un atemptat a la llibertat d'expressió? Sí o no? De qui? Del Parlament. El Parlament com a tal, ja n'hem parlat aquest matí, no té tot el respecte, però vull dir, davant del Tribunal d'Estrasburg no existeix. Llavors, és que els parlamentaris, per ells mateixos, poden interpretar que se'ls ha violat la llibertat d'expressió. Sí o no? No sé si se'ls va ja violar o van poder dir el que van voler, perquè ara la presidenta està imputada. Però no, jo penso que els parlamentaris van votar el que van voler. Doncs, aparentment, no. En aquell acte no se'ls hauria violat. No ho sé. Vull dir, enteneu-me? Com heu de fer l'anàlisi d'aquesta situació, suposant que s'hagués de plantejar a dalt, perquè jo em situo de la manera que se la miraran de dalt. O sigui, aquí no hi ha cap dret directe, ni a votar, ni a posar urnes, no n'hi ha. Políticament és clar que són aquests drets i poden ser fonamentalíssims, però convencionalment això només ho podeu agafar per l'article 6, pel 10, potser el 9,
dret als partits polítics, s'ha d'analitzar tot això, no? Podria haver matèria, però s'ha de veure com es planteja. En aquests moments s'ha violat el dret de la llibertat d'expressió d'algun parlamentari català. Avui, no ho sé, jo no ho sé, avui ja s'ha violat, no ho sé. A veure, una sentència del Tribunal Constitucional que declara una resolució aprovada pel Parlament amb una majoria parlamentària, jo entenc que és una restricció a la llibertat d'expressió. I crec que el Tribunal Europeu de Drets Humans també ho hauria d'entendre així, perquè no estava prevista per la llei ni estava prevista per cap jurisprudència anterior. Per tant, s'hauria d'interpretar com a tal declaració, que és una declaració política, que està... Ho podem deixar aquí perquè... No li puc dir. Val, vostè no ho pot dir. Però vull dir que és una restricció a la llibertat d'expressió. Es pot fer aquesta lectura. Es pot fer, es pot fer. Només que els que ho treballin, que s'ho sàpiguen treballar molt bé. Sí, sí. Jo el que he volgut dir, perquè vostè ara em parla de la conseqüència. Jo agafava la llibertat d'expressió sense fer-ne tal com és el dret que jo en una tribuna, com ho estic fent ara aquí, em pugui aixecar i dir el que vulgui. Clar, si demà em resulto condemnat pel que he dit aquí, clar que diré que m'han violat la llibertat d'expressió perquè a posteriori m'han condemnat. Per tant, el seu anàlisi, no dic que no, pot ser vàlid també. Ara, què passarà d'aquí en endavant? Qui ho sap? Bé, sense perjudici que surtin altres qüestions, jo tinc molta curiositat per com es viu des de la institució i la seva evolució jurisprudencial dos aspectes del que ens ha parlat, que és primer el recurs a l'article 17 i l'alternativa entre l'article 17 i l'apartat segon del 10, que amb normalitat doncs, contempla el test d'ingerència, no? I els motius pels quals es pot produir aquesta ingerència o aquesta limitació en l'exercici d'una llibertat fonamental. És a dir, la capacitat de decidir, la de cantar-se cap a un costat o cap a l'altre, cap al 10-2 o cap al 17, com, des del punt de vista de l'evolució de la jurisprudència, com es viu això? I el mateix li volia preguntar en relació al marge nacional d'apreciació. Com es decanta, com es configuren aquestes tipologies d'assumptes en funció dels quals el marge és més estret, és menys estret? Com es viu això dintre del tribunal? El primer... el 17 o el 10, tal com ja he intentat exposar-ho, el 17 era un article, i per això he dit està al conveni, i jo crec que per això hi és i s'ha de fer, s'ha sigut més aviat reticent, perquè quan es va aplicar en algun cas, potser amb Garodí parcialment, en alguns casos fa 15 o 20 anys, doncs van sortir els professors, els que els que estudien tot això, i van dir, el Tribunal Europeu aquí patam, l'article 17 s'ho carreguen tot i s'estolvien de... I llavors aquestes crítiques van fer que algunes vegades el Tribunal s'hauria pogut evacuar ràpid i ha fet el test, ha agafat l'article, l'ha analitzat des de la vessant d'obligacions positives, negatives, ha fet tot l'estudi i ha mirat l'apartat 2, les excepcions, i ha arribat a la conclusió d'ordre públic o de la que sigui, fent una sentència. Amb el 17, si es vol, amb una sola decisió ja es pot anar més ràpid. Recentment s'ha utilitzat una mica més i jo el continuaria utilitzant. Diu, i quin criteri, miri, dependrà del jutge ponent. Sí, també, i de com ell s'ha estudiat el cas en una primera vista. Home, aquests cursos citats per mi eren manifestos. Quan és manifest que el senyor Garodí faci un llibre en el qual nega i digui que això és llibertat d'expressió, o inclús aquests de les Torres Bessones, tothom ho desitjava, tothom li agradava, d'ell ho ha fet. És que jo personalment el trobo molt fort. Doncs aquí jo jutge, dic, l'article 17 s'ha acabat, aquí no hi ha protecció, no pot ser. Doncs no hi ha un manual per dir, és un article que s'ha utilitzat poc, això és cert, s'ha utilitzat recentment en 3 o 4 casos o 5, i que jo no tinc cap dubte que s'hauria de continuar utilitzant, malgrat, com he dit, algunes crítiques que hi ha hagut. Marge d'apreciació,
No crec que pugui afegir moltes coses més, perquè ja ho he dit abans, és una mica una gometa això que s'estira. Sí que he citat alguns exemples. Quan es critica l'home polític, el marge és estret. Això sí que s'ha dit, és estret. Dit al revés, serà ampli en l'altre sentit. A veure, hi va haver el cas de la... Aquell era article 10, posat en 8 també, la princesa de Mònaco. El cas és conegut amb el nom d'ella, de Carolina. Sí, però no, Carolina, amb el nom del marit. De Hannover. Carolina de Hannover, etc. Jo és una de les sentències que vaig participar, ara ja ho puc dir perquè ja ha passat, vaig participar a les primeres deliberacions, però després per alguna raó no vaig participar a les finals. Per tant, el vot definitiu, però jo no estic d'acord amb aquella sentència. Jo no, segurament no l'hauria votat igual que es va trobar violació. I aquí hi havia la contraposició entre la llibertat d'expressió i el dret a la vida privada d'aquesta senyora. I això, ara podríem recordar el que us he llegit abans, no? La llibertat és més àmplia quan una persona pública, un artista, ha de ser més tolerant que jo, que a mi no em coneix ningú. És clar, què resulta? De què es queixa? Que li han fet fotos. I per què es queixa? Perquè quan els hi han fet no havia anat a la peluqueria encara. Perquè si els hi haguessin fet sortint de la peluqueria ja li anava bé. Inclús potser cobrava. Clar, això... I dius, bueno, com es regula? Això és apreciatiu i subjectiu. A mi no em convenç. Jo, per exemple, doncs, hauria dit, doncs, ho sento molt, no hi ha violació. Que li faran les fotos quan vostè vol, al moment que vostè s'ho troba bé i fins i tot, no ho sé, potser cobra. I quan no li va bé, bueno, verdes les madures. En canvi, el tribunal va considerar, clar, que també és veritat, aquelles fotos s'havien fet no en l'àmbit públic, ni en l'espai públic, que no és que sortís o no sortís de la peluqueria al carrer, perquè clar, si els hi fan al carrer, s'havien fet doncs, amb una càmera d'aquelles que capten a 10 o 15 quilòmetres, havien entrat dintre la privacitat. Es va considerar així, la sentència potser està ben feta. Però és una sentència d'aquelles que a priori a mi no m'inspira simpatia, perquè dic, bueno, justament, els marges d'apreciació, les persones que s'han de sotmetre i que han d'aguantar més o menys l'home polític, l'home, l'artista, l'home públic, la persona pública, és una mica això. Alguna qüestió més? Sí, per aquí. Sisplau, en relació a la facultat sancionadora del tribunal, li agrairia si pogués dir-nos alguna cosa o algun cas en concret en què s'hagi fet aplicació d'aquesta facultat i que li sembli que pot ser interessant per nosaltres en aquest moment actual. Gràcies. És que no l'he entès. Ha dit al principi que el tribunal té també entre les seves facultats la de sancionar. El tribunal no? Sí. No? M'ha semblat entendre-ho per això, com actualment el Tribunal Constitucional Espanyol té aquesta. No, a veure, no, jo pensava, quan jo parlava de es podia sancionar, em referia a l'apartat segon de l'article 10 que anuncia les limitacions a l'exercici d'aquest dret, a les ingerències que pot fer l'Estat i que pot arribar fins i tot a sancionar, clar, en supòsits clars pot sancionar. El Tribunal d'Estrasburg el que fa en la pràctica quan troba una violació després això es porta a execució, però això us en parlarà la setmana que ve el professor, no li vull trepitjar el camí, el terreny, doncs pot atorgar una compensació econòmica per compensar els danys morals, els danys materials, si és un assumpte d'article primer del protocol número 1, dret a la propietat, i llavors pot incitar com a mesures generals, però això us ho explicaran, modificacions i esmenes legislatives, modificar pràctiques administratives en el dret intern de cada estat.
Aleshores, si ho entenc bé, la facultat d'execució d'aquestes sentències queda en mans de l'Estat, no, en aquest no, cas? Ja us ho explicaran la setmana que ve. Així tornareu segur. Perquè, esclar, jo no... Se queda en mans del Comitè de Ministres del Consell d'Europa. Deia que en matèria de drets fonamentals no hi ha ningú especialment rellevant ni especialment protegit. M'imagino que això també és aplicable, que quan hi ha delictes d'odi i d'expressions injurioses i fonamentalment vinculades també a expressions d'odi, això també és exactament igual per tothom i per tant no hi ha una especial protecció. Però no obstant això, ens trobem amb legislacions d'estats membres firmants del conveni que continuen tenint una discriminació positiva que va a determinades figures. Aleshores, aquesta recomanació m'imagino que es fa arribar a l'estat en qüestió o a través del tribunal en si, a través del, sí, del ponent, perdó, del ponent, a través del magistrat membre, i en principi si no hi ha modificació, no hi ha mesures, perquè vostè ja ha explicat que no hi havia mesures sancionadores, per la qual cosa quedaria una mica al llibre arbitri de l'Estat modificar-ho o no. Bueno, mesures sancionadores n'hi hauria, el límit no s'han aplicat mai, un Estat refusa d'una manera manifesta, volguda, i diu que ja comença a passar, hi ha algun problema, eh? S'ho podria fins i tot excloure com a membre del Consell d'Europa. Ara amb el protocol número 15 o 16 s'ha incluït també la possibilitat pel que fa a execució, però és que em feu parlar de l'execució i no vull parlar perquè l'Àlex ho ha d'explicar-vos la setmana que ve. Però què em deies? Algú que sí que podia dir. No, que hi ha determinats estats membres firmants del conveni, sí, no, que continuen tenint aquesta tribunal, discriminació. El tribunal es manifesta per les seves sentències i condemna l'Estat una vegada, dos, tres. Hi ha estats que pels mateixos fets han estat condemnats, no dos, tres, 40. I al final han modificat la legislació, han anat adoptant. I després hi ha matèries en les quals hi ha resolucions, sigui del Comitè de Ministres o de l'Assemblea Parlamentària del Consell d'Europa, resolucions i recomanacions via la Comissió de Venècia o, no, que fan que incideixen o inciten a que els parlaments doncs facin avançar els seus dispositius legislatius. Alguna qüestió més? Hi ha també tot el tema de les xarxes socials que s'ha apuntat en l'última part de la intervenció i donar lloc a gran quantitat també de qüestions perquè fa també a la distribució de responsabilitats, no? I als límits també en aquest sentit en la ingerència. No sé si algú en aquest sentit té alguna inquietud en particular. Bueno, ara és hora d'anar a dinar, que ha sigut un matí molt llarg. Sí. Hola, bon dia. Ramon Riu, subdirector de Qüestions Constitucionals al Gabinet Jurídic de la Generalitat. Bueno, no, simplement, potser és una mica massa tard, m'he despertat una mica tard amb aquestes qüestions, però realment la llibertat d'expressió dona molt joc. Cada dia tenim els mitjans de comunicació notícies, hi ha processos sobre aquestes qüestions. Avui, per només dir avui, els mitjans de comunicació parlaven de la sentència, vaja, no, l'arxiu de la causa contra aquest regidor de la CUP que havia empleat l'expressió que al final caldrà trencar els ous per fer la truita. Ah, aquell de trencar. Sí. No el sentia dir trencar. Sí, el fiscal parlava de si això era una incitació a la violència i per això ha estat, en fi, li va obrir una causa a l'Audiència Nacional que avui sembla, han dit les notícies, que s'havia arxivat. Un extrem. Un altre, fa poc, crec que a pocs dies, s'ha condemnat amb una tuitera per fer un acudit sobre l'atemptat a Carrero Blanco. Jo penso que també, no sé, vostè ha parlat de la incitació a la violència, ens ha posat alguns exemples. Potser després de tants anys
no sé si té la mateixa, diguem, acritud o hem de mantenir durant molts anys el mateix respecte silenciós envers algú que va tenir, diguem, un protagonisme tan destacat contra les llibertats i els drets i la vida de tantíssimes persones amb 40 anys de dictadura, no? Això. Sí, bueno. Una cosa. I si em permet, una segona, és a dir, un canvi de registre i un segon comentari o una segona pregunta. El negar a alguns ciutadans de Catalunya la participació en una consulta sobre el futur polític de Catalunya podria ser entès com un impediment contrari a la llibertat d'expressió o a potser, diguem, les formalitats previstes a la llei, reconegudes en un estat democràtic. Això, en els estàndards dels estats democràtics, faria que aquesta expressió en aquesta consulta pogués ser reconeguda l'impediment de l'expressió d'aquesta opinió podria ser reconeguda com un dels límits lícits dins del Conveni Europeu de Drets Humans. Bueno, vostè em torna a portar el mateix camp d'abans i estem donant toms a la sínia. Clar, pues, el que vostè ha dit, pues, pot ser una tesi a desenvolupar. Llavors agafeu aquí, que en teniu molts de juristes, i que ho treballin. Jo tinc els meus dubtes, vull dir, clar, heu de tenir en compte que, en fi, és que jo no he de dir el que heu de fer. Heu de mirar allò que deien, d'anada i de tornada, com s'ho llegiran allà i com ho escriviu vosaltres des d'aquí. Invocar drets que no són convencionals, el que faran és declarar a la màquina invisible. Si comencem dient, és que jo el que volia era votar, i bueno, vostè de què es queixa aquí, no? És això el que jo vull dir. I em desfraça el dret, diu que no ha pogut votar i que això li vulnera la llibertat d'expressió. Potser sí, jo no ho sé, no? Potser sí, però que pots arribar a convèncer algú que això va així. No ho sé. Jo li he dit, si amb un diputat que fa un speech al Congrés de Diputats o aquí a Barcelona i després el persegueixen o el castiguen o pel que ha dit, això és una violació clara i manifesta de la seva llibertat d'expressió i agravada pel fet que és diputat electe i representant del poble, que us he citat una sentència que diu clarament no. Això no té cap discussió. Ara, a partir d'aquí, potser sí. Però això ja és... Torno enrere. M'ha parlat del pas del temps. Bueno, per no repetir-nos, ja he vist de què volia dir. Efectivament, el pas del temps és un factor a tenir en compte. I això ho diu el tribunal en una sentència que es diu Leïde et Isorni contra França. Aquests dos senyors, Leïde et Isorni, van ser els advocats del mareixal Pétain. Bueno, i aquí va haver, no? I aquí va haver un problema, que van comprar una associació que volien rehabilitar el mareixal Pétain. Van pagar dues pàgines del diari El Monde, doncs era una publicitat, i un dels arguments que surten allà és de que s'havien de mirar les coses, els francesos diuen avec du recul, i que el pas del temps podia matitzar molt aquestes situacions. I clar, després també hi ha que tot el que vostè ha citat, tant el de passant de trencaous com el del Carrero Blanco, suposo que aquí hi ha ànimos jocandi, vull dir, i amb això el tribunal d'Estrasburg ha sigut bastant tolerant. O sigui, m'imagino que una condemna pel que trencava ous o aquest del Carrero, clar, si mirem així,
es fan xistes de la mort de Jesucrist, que va morir fa 2000 i pico d'anys, no? I se'n fan encara ara, no? Aquell dels clavos Martínez, parlava de la qualitat dels claus i tot això era un xiste, i no va passar res. Per tant, aquests que posen vostè no em preocuparien gaire. Vaja, m'estranyaria que arribessin a condemnar algú per haver dit que s'havien de trencar els profetruïdes. Llavors s'hauria d'explicar el sentit que té en català allà, perquè a la sala hi trobareu un armeni, amb humors diferents, llengües diferents, exactament, explicar-los que és una truita. Molt bé, si n'hi ha més, doncs tancaríem la sessió. Gràcies per l'assistència, gràcies doncs, per la llum, senyor Casadevall, gràcies també, Francesc, per la moderació i les aportacions, i us esperem dilluns que ve. Moltes gràcies i bona jornada. Gràcies. Ha sigut un plaer.